El setmanari patrocina Redacció Berga. Berga pot seguir els passos d'Arenys de Munt si aquest vespre s'aprova la moció de realitzar un referèndum per la independència. La proposta, impulsada per la CUP, es debatrà en un ple extraordinari convocat per avui al vespre, ja que no es va poder incloure en el ple municipal de la setmana passada. De moment, els partits que s'han mostrat a favor del referèndum, a banda de la CUP, han estat Convergència i Unió i Esquerra Republicana. El text de la moció també dona suport a l'Ajuntament d'Arenys de Munt, al Maresme, per la situació que va viure ahir, quan es va votar en referèndum la independència de Catalunya alhora que la Falange es manifestava pels carrers de la localitat. S'aprovi avui o no, l'Ajuntament de Berga té intenció de que els bergadans responguin a la pregunta «Està vostè d'acord que els països catalans es constitueixin en un estat lliure, independent i democràtic abans d'acabar l'any?» Unes 300 persones van assistir als actes institucionals de la Diada de l'11 de setembre a Berga, celebrats davant l'estàtua de Rafael Casanova. Durant l'acte, les entitats i partits polítics van fer les tradicionals ofrenes florals. El poeta Xavier González Costa va recitar un dels seus poemes i l'alcalde de Berga, Juli Gentrau, va llegir el manifest unitari d'Òmnium Cultural. L'acte va acabar amb la interpretació dels segadors a càrrec del quintet de metall de l'Escola Municipal de Música de Berga. Gentrau va valorar positivament els actes commemoratius i la participació de les entitats de la ciutat. Va parlar del finançament, de la decisió del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut i sobre el dret d'escollir dels pobles. A l'acte també hi va assistir el president del Consell Comarcal, Sergi Roca, que va manifestar que després de 2 anys d'assistir als actes de Berga, durant les properes diades possiblement assistirà als actes que se celebrin a altres pobles del Berguedà. Pol Guillén i Meritxell Calduc són els campions de la 21a edició del Cross d'Ametlla de Merola celebrat ahir. La cursa va comptar amb més de 500 participants i es va caracteritzar per ser molt competitiva, amb Guillén traient pit a l'últim quilòmetre de la cursa i només 1 minut de diferència entre ell i el 6è classificat a la general. El cross va ser tan igualat que els 6 corredors al capdavant es van alternar el liderat en algun moment de la cursa. El cross de 10 quilòmetres no va ser l'únic que es va celebrar diumenge, sinó que l'Ametlla de Merola també va acollir la cursa infantil de 4 quilòmetres i la de 1.200 metres en categoria a la vi. El setmanari patrocina Redacció Berga.